Si ets amant dels esports d'aventura, excursionista o busques gaudir de la natura amb la família o amb els amics, a l'Orri del Pallars t'oferim refugi enmig de la muntanya perquè passis uns dies de descans o adrenalina envoltat de magnífics paisatges. Càmping, alberg o cases rurals, tu tries. El nostre càmping està situat al peu del Parc Natural de l'Alt Pirineu. L'entorn que ens envolta, l'aigua, l'exuberant flora i fauna i les completes instal·lacions de què disposem conviden al repòs en un ambient pur, sa i lliure. Disposem de zona d'acampada, bengalines i bungalops, tot plegat equipat amb els millors serveis. A l'Orri, els més petits de la casa també podran esbargir-se i jugar sense limitacions, convertint-se en el lloc ideal per passar uns dies de vacances en família. Des de la piscina i el riu sentiràs què significa nedar entre muntanyes, enmig d'un paisatge verd, net i natural. L'alberg L'Orri del Pallars és ideal per a grups i famílies. És un edifici acollidor i confortable, on predominen la fusta i els motius de muntanya. A l'alberg rebràs un tracte càlid i familiar. Entre les diferents sales de què disposa l'alberg, també podràs gaudir del teu temps d'oci, perquè a l'Orri del Pallars la diversió la tindràs sempre assegurada. A Cal Andreu i Cala Teresa trobaràs un racó de benestar i de repòs. Les cases combinen d'una manera singular l'estil rústic d'alta muntanya amb el modern. Arreu de la casa trobaràs elements recuperats del món de la pagesia de principis del segle XX. A més, a Cal Andreu i Cala Teresa disposem de totes les comoditats que puguis imaginar. Vine, relaxa't i desconnecta. De la resta ens n'ocupem nosaltres. T'esperem.